Continuem amb la sèrie d'avui. Seguim amb la cadira. Avui farem una bona estona d'estiraments super alliberadors amb la cadira. Uno de los objetivos del sistema Darshan es liberar físico y anímico. Es lo contrario de chafar o de este tipo de cosas que a veces pasan. Casi siempre o siempre, aunque sea mucho tiempo, procurem allargar. Anem a fer un estirament en la qual posem una línia, imaginem una línia enmig de l'estona, una línia darrere de la cadira, poses el peu dret davant, l'esquerra darrere, però els poses de forma que l'arc estigui a la línia, a l'arc, Llavors, cada persona, en el nostre sistema, un altre avantatge és que tu gradues la intensitat, no cal fer-ho a tope. Esfuerzo sí, molèstia no. Vale, alineem. M'arrepenjo i ara procuro notar més o menys l'estirament. Fixa't que ara és diferent que abans. La cama de davant està flexionada. La de darrere està, entre cometes, recta. A la mateixa... No, així no està, Està recta amb el peu alineat, a la mateixa línia que l'altre peu. Vale. M'arrepenjo a la cadira el més còmode possible. Al cap d'una estona hem de calcular entre 7 i 14 respiracions, entre mig minut i un minut. Al cap d'una estona tu pots graduar, pots fer més o menys. Molt bé, activo la panxa, inspiro, pilates, i a l'expirar mans a la cintura i pujo. Canvio. La mateixa línia al mig de l'estona. Peu esquerre davant, dret darrere. A la línia, Molt bé. Ara és diferent que abans, no és aquest que està recte aquí davant, no. La de davant està flexionada i m'arrepenjo. Si ho fas bé, és fins i tot agradable, esfuerzo agradable. Normalment és una bona idea que et concentris en les sensacions físiques perquè tota la pràctica és meditació, és mindfulness. Atención a las sensaciones físicas. Cada persona gradúa su postura. Ara respirem lliure. Normalment aquí són 7 o 14 respiracions en total. Canviem. Activa la panxa, yoga pilates, activa la panxa, respiració protectiva, inspiro, a l'expirar, mans a la cintura, puja en bloc. Inspiro, expiro davant. Continuem amb la cadira. Ara he posat la cadira al revés, separo una miqueta les cames, flexiono cama, inspiro, expiro, baixo, m'arrepenjo a la cadira. Si pots, estira les cames. Allarga la columna. Ara, encara que no estigui exactament neutre, estic en descàrrega, Descàrrega. És superagradable. Que estira massa, flexiona una mica, Si no notes res, estira una mica més. Per les persones que sou molt flexibles, si tu vols, pots posar les mans a terra, Però això és una mica més difícil, Afluixa el cap. L'esquena ara està en descàrrega, perquè m'arrepenjo, Molt bé, això és molt diferent que yoga, Yoga pilates, sempre descàrrega, sistema Darshan. Molt bé, flexiono cama, inspiro, a l'expirar, pujo. Perfecte. Seguim amb la sèrie d'avui. Agafem la cadira, seiem,
m'asseca la cadira, poso la mà a la cadira a la part dreta, a la dreta, i faig així. M'arrepenjo a la cadira i faig així. Ara estic sobre la cadira. La mà fa força a la cadira. Inspiro, expira, canvio. Ara canvio, m'asseca una mica cap aquí, apreta, creix. Bé, inspiro, expira al mig. Atenció, que anem a fer un estirament una miqueta més intens ara, Atenció, si molesta alguna cosa no la facis, recorda-ho. Nosaltres al Darshan fem servir una cosa que és molt important, sentido común, que vol dir que procurem trobar-nos bé. Passem la cama dreta a sobre. Aquí jo suposo que el teu genoll es troba bé, M'asseca la cadira, nos sentamos en neutro, crecemos, creuem. Aquí flexiona, ara està flexionant, el genoll es troba bé, si no, no ho facis. Ara, sempre descarga, Sempre descarga. I ara, mans a la cadira, fort. Creix, inspiro, expiro, baixo. M'estic arrepenjant a la cadira. I normalment tira una miqueta. Que tira massa, baixa menys. Que no nota res, doncs vas més endavant, el que tu puguis. Força amb les mans a la cadira. Afluixa el cap. Respira lliure. La mà segueix sent força, Fas força amb la mà. Hombros tranquilos, bajamos, deslizamos el hombro abajo. Molt bé, inspiro, expira, puja, canvio. Genoll, bé. Un avantatge del nostre sistema és que les articulacions sempre estan bé. Això és important. Mira, ara això està flexionadet, hem d'anar amb cura amb el genoll esquerre. Creix, barbeta micro. Mans a la cadira forta, mà forta a la cadira. Inspiro, expiro, baixo, el que tu puguis. Que tira massa, fas menys. Que no nota res, te'n vas endavant. D'aquí depèn de tu, sentido común, Respira lliure. Ara estic, jo en el meu cas toco amb el pit, toco a la cama, no vol dir que tothom arribi. Fes el que puguis. La mà ha de tocar la cadira, fort, fort. Molt bé, inspiro, expiro, pujo i anem a fer un altre estirament una mica diferent. Fixa't què faig. Molt bé. Posem la cadira així. Poso la cama esquerra així davant. M'assec. O sigui, m'asseca la cadira però me'n vaig a l'esquerra. Ara, fixa't què faig. Envio la cama dreta enrere. Creix. El peu, si pots, el poses al revés. Jo estic sobre la cadira, Si tu pots i l'espatlla es troba bé, fas així. Creua els dits i estira. Respira lliure. Si et trobes bé, continua la postura. Estem sobre la cadira. Estem fent una curva distribuïda, extensió anatòmica de columna. Es pot mirar una mica dalt, molt poc.
els ulls que mirin endavant millor. El cap pot anar una miqueta cap amunt, si vols, una mica. És millor que amb la mirada miris a davant, que no miris a dalt. Bé, inspiro, expiro, baixo, canvio. Canvio, em giro a l'altra banda. La cama dreta a la cadira, la natja dreta també. La cama esquerra se'n va enrere. Això és com una curvatura, En el sistema d'Arsham la curvatura està sempre distribuïda. És molt diferent que gimnàsia o altres tècniques, Tota la curvatura distribuïda. Això és molt més saludable. Pujo. Nota l'estirament. El que tu puguis. Concentra't de la postura. Inspiro, expiro, baixo. Traiem la cadira va molt bé per estirar. Agafem mantes. La manta és per seure en neutre. Yoga Pilates, neutre, no rodó, Yoga Pilates, sistema d'Arsham, neutre. Cadira, així em trobo millor. Natges enrere, peus una miqueta flex. Si pots estirar la cama, si et costa molt, flexiona una miqueta. Angonal, ingle profunda. Els isquions, 45 graus en fora, Calcula 45 grados. Hola, 45 grados, bien. Pecho abierto tranquilo, barbilla adentro, no mires arriba. Empuja al suelo. Empento el terra. Inspiro, expiro, apropo, angonal profund. Creix, amb la mà esquerra agafes la cama dreta, amb la mà dreta agafes la panxa i gires. La mà dreta al terra, o a la manta, on t'arribis. Així la mà, No, així no, Gira lo que puguis. Mantenemos el aplomo óseo, los huesos están en su sitio. Está alineado el tronco. No está recto, está alineado. Inspira. Expira, cambio. Cambio. Agafa, gira. Barbeta, micro. Front llis, creix. Inspira, expira endavant. Finalitzem aquí la sèrie d'avui, que estava bastant especialitzada en fer servir la cadira per estirar-se de forma òptima. Ens acomiadem. Seiem sobre les mantes, cames bé, angonal profund, creix, costelles una mica endins, barbeta una mica endins, espatlles lliscades, colzes tranquils endins, iguala la pressió de les mans. Mira què faig amb la mà, La mà és com una articulació. Nosaltres igualem la pressió a les articulacions, sistema d'Arsham. Igualamos la presión en la mayoría de articulaciones a nivel estadístico. Cerramos los ojos. Si lo has hecho bien, las vértebras tienen la presión bastante igualada. Las manos también. Ara inspiro, expiro, baixo, ens acomiadem. Inspiro, expira, puja. Om Shanti, pau, salut i prosperitat. Fins la propera. I ja us anirem avisant dels propers vídeos i també us avisarem de quan puguem obrir de forma en persona, ja us avisarem. Om Shanti, que vagi molt bé. A practicar, práctica, técnica y devoción, no solo práctica. Práctica, técnica, es decir, ponle inteligencia, y devoción, quiérete un poquito a ti mismo y a los demás. Hasta la próxima, fins a propera.